Tothom sap mirar un quadre? Doncs, si voleu saber-lo, us proposem una experiència. De la família de Saltimbanqui. Vida quotidiana. De la família de Saltimbanqui. Tema de veieu que no està pintat de qualsevol manera. És un ambient La T i el 2. Què? Com us va? pervertida. Aquí la primera Las campales, más distraídas, están descampadas. ¿Dónde están? Sí, descampadas. Sí, cajas situadas, ¿no? Después yo diría todo esto. Sí, hay muchos pintores que la pagan siempre. Esto de... La perspectiva normalment és... Aquest quadre es diu el Cris Groc i l'ha fet Pau Gauguin. És religiós perquè surt el Cris i també surt una creu. I les figures són humanes. Les formes i els volums d'aquest quadre són realistes i ben delimitades, perquè aquesta noia d'aquí no se li distingeix molt bé la cara del cos. La perspectiva, té perspectiva, perquè aquesta noia té el cap més gran que el cel, per això té perspectiva. Els colors també tenen perspectiva, perquè venen de més foscos a més clars. La distribució del quadre són centrades. Les rectes són aquestes les que delimiten una mica de les figures, no? i les corbes són les de les noies La dels arbres també, no? Són i dels arbres i l'orientació és vertical. Els colors. Com es pot veure, els colors són lluminosos, reals, com la carn aquesta de Jesucrist. Hi ha molts colors d'estacions, que aquesta és l'estació de la tardor, Per què creus que és la tardor? perquè està en colors taronges Molt bé. i els arbres estan de fulles taronges. Molt bé, Víctor, molt bona observació. Explica'm. Els llums i les ombres. Totes les parts no són iguals. Per exemple, aquí al principi és més claret i va canviant més a mesura. Després estan la llum, que és luminosa, Llum natural o artificial? Tu què creus que és la llum? natural. La tècnica és d'oli. Aquest quadre es titula El llibre mut. Aquest quadre el va fer al segle XX, el 1990. I podem veure que hi ha lletres, com per exemple aquí, com una T, paraules, aquí, i números. Veiem aquí n'hi ha figures grans i petites. I aquí està la perspectiva, que és així, de baix a dalt, i són desproporcionades. Aquí hi ha figures escampades, com per exemple la T, que està més aquí, i unes altres figures cap aquí. I també hi ha figures que són rectes, com podem veure aquí, i corbes. Aquest quadre està fet horitzontal. La T simbolitza tàpies. I aquí l'agrupació de les figures hi ha un rectangle, un quadrat, un cercle, que està aquí, i un triangle, que podem veure aquí. Hi ha pocs colors i són tristos i irreals. I aquest pintor es veu que ha barrejat alguns colors i de colors frescos. La il·luminació no és igual, perquè aquí, en aquesta part, la llum és més clara i aquí està més fosca. La llum és natural, perquè fa un temps com si fos de dia. I les ombres són accentuades. Toni Tàpies en aquest quadre ha utilitzat la tècnica fresca. Nosaltres en aquest quadre hem sentit pena. Aquest quadre ens ha agradat
perquè Antoni Tàpies es va expressar en la tristesa I en la pena.